Projectes del curs 2021-2022. Ja fa 3 anys que l'associació hem iniciat un treball per la prevenció i gestió dels abusos sexuals a infants i joves. Des del projecte ASI busquem erradicar aquesta forma de maltractament i fer del CAB un espai segur i lliure de violències. El projecte té 3 grans objectius. Impregnar l'associació de l'acció i la mirada de prevenció d'abusos sexuals i maltractament infantil. Agilitzar la detecció i gestió de casos d'ASI a l'associació. Posicionar el tema de l'abús sexual infantil a l'agenda pública per tal de defensar els drets d'infants i joves. La creació del protocol d'abordatge dels abusos sexuals infantils d'escoltes catalans, el dossier de prevenció o la creació del càrrec de responsable d'ASI són algunes de les accions que ja hem dut a terme en el marc del projecte. Aquest curs seguirem treballant per consolidar tot aquest treball iniciat i per assolir els objectius fixats. Per fer-ho, volem dur a terme accions de formació, comunicació, acompanyament, prevenció, detecció i gestió. El projecte, que compta amb suport extern especialitzat, finalitzarà aquest curs. Aquest curs, el projecte Gènere i Feminismes consolidem l'aposta política de l'associació per construir una estructura i desenvolupar pràctiques més feministes. Els objectius del projecte Gènere i Feminismes per aquest curs són consensuar entre totes les membres de l'associació els canvis necessaris a implementar per constituir una organització més feminista tant a nivell de pràctiques educatives com a nivell estructural. Elaborar el protocol de prevenció i abordatge de violències masclistes de l'entitat. Incorporar la perspectiva feminista a la comunicació d'escoltes catalans. Per assolir aquests objectius, ens plantegem accions de formació, sensibilització, comunicació i participació democràtica, a més de l'organització d'una jornada de transició feminista. Aquest curs, el projecte lidera 2 actuacions del Pla Estratègic. El desenvolupament d'un pla de transició organitzacional feminista per a tota l'associació i la revisió de les responsabilitats i tasques que implica la participació associativa dins d'escoltes catalans. El projecte compta amb suport extern especialitzat i té una durada mínima fins al curs 2022-2023. El projecte Enfortiment té la voluntat de donar resposta als agrupaments i l'associació d'aquelles necessitats més imminents derivades del confinament i la pandèmia de la Covid-19, per tal d'assegurar-ne un bon funcionament. El projecte té 4 objectius. Garantir els relleus a les CAPs, consolidar els equips dels agrupaments i els equips associatius de l'associació, exaltar la vivència del moviment escolta i la identitat escolta entre les membres de l'associació, assegurar que tenim eines efectives organitzant els recursos documentals i utilitzant un espai digital accessible. Des d'aquest projecte, també treballarem amb l'àmbit de vegueries per implementar l'estratègia de creixement. Per assolir tots aquests objectius, es plantegen accions de formació, suport, gestió, acompanyament i comunicació. Aquest curs, el projecte Enfortiment lidera 2 actuacions del Pla Estratègic. Anàlisi i disseny del procés i les formes de relleu de CAPs, que facin més sostenible l'associació. Anàlisi i incorporació d'eines d'enfortiment i suport entre agrupaments. El projecte tindrà una durada de 2 cursos. Més enllà de les accions de cada projecte, cada àmbit desenvoluparà tant les seves funcions com un seguit d'accions vinculades a les actuacions i línies del Pla Estratègic.